Están español, pero es que... Un fallo com un altre. No és fallo. No és, s'ha cuidat d'això. No és, no és, no és. Si està mal, tradueixo. Felicitats per una persona talentosa, generosa, intel·ligent i ingeniosa. Obre, obre, obre i acaba de llegir. Diu, i que s'adapta a la perfecció a nosaltres.